Doncs hem estat aquí aquesta tarda a Santa Coloma, a l'Espai Gramenet, parlant una miqueta de la història del feixisme, d'on venim, com estem i com podem sortir d'aquesta situació que sembla que cada cop ens ofega més. Compartint una miqueta d'anàlisi, de proposta i de debat amb les companyes que s'han volgut apropar. Sí, també hem estat parlant de maneres de combatre aquests discursos feixistes i d'ultradreta que intenten parasitar la nostra societat i creiem que és important treballar des de la idea de l'antifeixisme d'espectre complet, en què totes les persones puguin sumar-se a la lluita antifeixista, perquè és una lluita que hem de guanyar i per guanyar-la ens necessitem a tots i a totes. Exacte, de fet també hem donat alguns consells per entendre com combinar les lluites antifeixista i antiracista, que no sempre van de la mà, i hem estat molt a gust, de veritat, la gent ha participat molt i Santacó té un interès antifeixista molt xulo.